Hola, sóc Marta Madrenes, alcaldessa de Girona. En ple segle XXI ens ha de semblar a tots inaudit que encara les dones estiguin patint les desigualtats que estan patint. De fet, al segle XX vam viure una revolució substancial, la revolució de les dones. Vam aconseguir jurídicament assolir els nostres drets per ser igualitaris amb els dels homes. Però, de fet, la igualtat real, la igualtat efectiva, no s'ha aconseguit. De fet, queda encara molta feina per fer. És un tema que afecta a tota la societat, en el seu conjunt. No és només un tema de dones, és un tema de justícia social, de qualitat democràtica. Jo encoratjo a tots a que continuem treballant en l'eliminació dels estereotips, en la igualtat salarial i especialment en aquesta xacra que suposa la violència cap a la dona. Cal molta feina, però tots ho hem de fer possible, perquè no és un tema de dones. Això és per al progrés i el benestar de tota la nostra societat.